això, escolteu. Aquest soroll és bastant diferent. O sigui, està com pla, bueno. I per exemple, puc agafar aquesta i portar-la cap aquí en endavant. I ara es queda així. I també, a veure, vaig intentar aquesta, la vaig baixar cap aquí, però clar, no, és que no, o sigui, fa molt que està donant voltes per aquí, això. Llavors, crec que és el meu germà, però veieu, se li poden anar canviant les formes. M'ha agradat molt el soroll d'això. Ai, s'ha enganxat. M'he de comprar una nova espuma, un nou antipop d'aquests, perquè aquest és el meu antic micro, que és molt més petit i no sé si ho noteu, però està com, o sigui, això cada vegada que ho he de, en plan que ho he de posar aquí a sobre, ho he de ficar, no posar a la força, i trobo que fos especial per aquest micro quedaria molt millor, però tampoc em ve de gust gastar-me diners si aquest també funciona bé. Així que quan el TAC
demanat que fes una SMR parlant, no fent roleplay ni res, o sigui, parlant normal, sense que fos com artificial. I no sé, doncs una de les raons per què també estic fent aquest vídeo i per què estic tranquil fent ASMR, que és allò que us he explicat abans. I aniré deixant aquest vídeo per aquí. I avui provaré d'editar-lo amb l'editor del Mac, que no sé com es diu, perquè jo sempre edito els vídeos amb el CapCut, però no tinc el Pro, evidentment, perquè val una pasta. I doncs provaré d'editar-lo amb, no sé com es diu, iMovie crec que sí, perquè igualment jo sempre els edito amb el Mac, o sigui amb